tenim de tot, en el sentit d'elaborats, productes fresc, i bueno, més especialitzats estem en els elaborats, que són Ara tinc de tot, fruita i verdura de la màxima qualitat que encontré al mercat d'abastos de Castelló. Pues la nostra parada ofereix tot lo referent a fruits secs, tant en cru com en tostat i fregit, i després pues, un poc de fruta deshidratada i un poc de, pues, també per poder fer la típica reposteria d'ací del poble, pues, els ingredients normalment més Necessaris per reposteria. Tant per Pasqua, per Sant Josep, Per Nadal. Nadal. Realment, és producte fresc d'ací del port de Borriana, que anem tot el dia per ell, entre els serveis, tot paella de peix. I algun producte que així no és, pues, tot el peix del nord, que així no és, salmón i coses. Al maig, i per una altra banda oferim tot el que és tema de bodega, de vins, caves, licor. Molts productes de tapes, menús, i després també tenim el servici planxa que podeu agafar el que vulgueu del mercat i nosaltres ho cuinem. Després tenim gran varietat de cerveses i de vins. Molta varietat, sobretot productes de proximitat, i després intentar buscar coses que no siguin supermercats o en lineals. De peix i de marisc, d'ací del terreno i de totes parts del món pràcticament, perquè resideix en tots els llocs.